Bé, doncs, bon vespre, gràcies per estar aquí. La veritat és que és un goig poder presentar avui la primera de les tertúlies d'aquest any. Sabeu que l'Ateneu és una entitat d'entitats i, per tant, recull tota l'activitat que fan les diverses entitats, les principals entitats memorialistes de Barcelona, que treballen dins del paraigües, dintre del paraigües de l'Ateneu, no? Ateneístic. Però l'Ateneu no es vol limitar només a ser un recull de les activitats d'aquestes entitats, sinó que també vol tenir una activitat com a pròpia, com a Ateneu, una activitat ateneista, i aquestes tertúlies són un exemple d'aquesta activitat, no? Les entitats memorialistes, la voluntat de l'Ateneu és anar molt més lluny d'aquestes, com us dèiem, d'aquesta activitat de cada una de les entitats que la formen part, i és sobretot el recull, perquè entenem que la memòria és una eina quotidiana actual, d'activitat actual, perquè sense el treball de recollir memòria d'avui no tindrem memòria demà. Per tant, és molt necessari que anem fent el recull d'aquesta memòria. Les entitats memorialistes hem estat durant aquestes darreres dècades recuperant molt a destemps i dignificant memòries de persones i col·lectius als qui se'ls va negar en el seu moment el dret a deixar i a compartir la seva memòria. Aquesta feina, complementada evidentment amb historiadors i amb investigadors, ha permès construir el relat real de la destrucció que va suposar el cop d'estat contra el règim, contra el govern legítim de la República. La repressió de 40 anys de franquisme i la posterior construcció d'una nova democràcia, d'una nova societat democràtica protagonitzada per una ciutadania vinguda d'arreu de l'estat espanyol que van conformar i assentar a Barcelona i a Catalunya al llarg de diverses generacions. Avui, una nova revolució demogràfica està condicionant l'avenir del nostre país. El ràpid creixement demogràfic de Catalunya, ara ja estem en els 8 milions, es deu bàsicament a les persones nouvingudes que han passat del 8% al 18% en pocs anys. Des de l'Ateneu tenim molt clar que quan defensem i treballem avui el dret a la memòria i reclamem el deure de posar els mitjans per fer possible aquest dret, no podem obviar de cap de les maneres l'experiència i la memòria de tota aquesta unió de ciutadans i ciutadanes que també estan construint el país. Des de fa més d'un any, un grup de dones de l'Ateneu van idear un programa que finalment van anomenar Compartir Memòries i que recull aquesta necessitat. Feliçment, un encàrrec de la regidoria de memòria de l'Ajuntament de Barcelona va recollir aquest guant i ha permès, amb el suport tècnic d'Androna, un treball exhaustiu de recollir l'expertesa i el testimoniatge de les memòries d'aquesta ciutadania nouvinguda i que representa aquesta voluntat d'enriquiment a la nostra memòria col·lectiva com a societat. Avui, amb aquesta tertúlia que conduirà l'Angelina Puig, com a coordinadora del projecte Compartir Memòries, fem un primer acte on volem fer públic i mostrar i debatre algunes de les experiències recollides. Ho fem acompanyades de l'antropòloga Glòria Rendón i l'escriptor Inongo Bimakomé, dues de les persones protagonistes que han aportat la seva expertesa i el seu testimoniatge al programa, als quals li agraïm moltíssim la confiança que ens han confiat amb l'Ateneu. Angelina, Glòria, Inongo, quan vulgueu, comencem. A veure, entonces, m'heu sentit tot el que és la Glòria? Sí? Val. Doncs aleshores continuo amb l'Inongo. L'Inongo és d'origen camerunès, va arribar a Barcelona fa molt, quan? 40, 50 anys? Molt. Ara no recordo quan ens va dir, a veure, això de les butaques ja sé que queda molt bonic i queda, però jo, si jo fos la que manés, tindria aquí una taula. Bé, doncs l'Inongo és estudiós de les migracions africanes a l'estat espanyol.
escriptor que fa dialogar i teixir la memòria i l'imaginari africà amb la cultura catalana, ha escrit de tot, novel·les, Rebeldia, el 1997, Natives, en dic uns quants només, Natives, el 2008, ara ens deia que demà, no, la setmana que ve, presenta l'última seva novel·la a l'Ateneu Barcelonès, també ha escrit assajos, Espanya i els negres africans, la conquesta de l'Edén o l'infern, publicat a la Llar del Llibre 1990, la immigració negroafricana, tragèdia i esperança, el 2000, sobretot, però, ell, em sembla que ens ho deies així, ell sobretot el que fa són contes. Contes, per exemple, Kono i Belinda, el mussol negre que es va transformar en goril·la blanc, Danga i el tambor, molt més, molt més. També ha fet obres de teatre i és articulista de La Vanguardia i El Periódico. Bé, i Nongo, benvingut també. Doncs, una vegada presentats, comencem amb la tertúlia. El títol de la targeta que heu rebut tots els que esteu aquí, heu vist que, a part de compartir memòries, hi havia com dos subtítols, diguem-ho així. Aquí vaig adonar-me que l'altre era jo. Això és una frase que va dir la Glòria. I explicàvem contes per fer memòria. Això és una frase que ens va dir l'Inongo. Glòria, ens podries explicar què volies dir amb això? Sí, bona tarda. Primer, moltíssimes gràcies per la invitació. Fa molta il·lusió ser aquí. I sí, jo treballava a Colòmbia amb població negra i indígena, perquè també era molt difícil reconèixer la diversitat a Colòmbia, i he vingut aquí per aprendre més de metodologies participatives i d'incloure les minories en les polítiques públiques. I va ser molt fàcil perquè aquí vaig adonar-me que aquest altre que treballava, aquí ja l'altre era jo. Doncs era com encara que jo pensés que era un estudiant més, per molta gent no ho era. El que veien era el meu origen. I per mi va ser tot un procés també d'aprenentatge, de reubicar-me i de construir una nova identitat a partir d'identificar-me com em veien, com un altre. Gràcies, Glòria. Inongo, ens pots explicar tu la teva experiència d'explicar contes per fer memòria? Sí, buenas tardes. La verdad es que cuando hablamos, primero explico cuento porque aquí en Cataluña se organizó un grupo que se llama Conte de Tous Colors. Éramos un grupo, yo representaba el cuento africano, Roseros el cuento como catalana, cuento europeo, había árabe, había un latinoamericano y había un japonés. Entonces llegábamos a cualquier colegio y en una hora narrábamos cuentos. Para mí los cuentos, porque la literatura negroafricana nuestra estaba basado en cuentos. Por eso me gusta definirme como cuentista o cuentero más que escritor. Porque si bien he estudiado aquí en las universidades europeas, pero me siento inspirado, me he sentido siempre inspirado por los cuentos tradicionales de nuestros antepasados. Gràcies, Inongo. Els estudis històrics i socials de les migracions expliquen que la integració, diguem-ho així, dels nous vinguts en un lloc d'origen va molt relacionada amb les expectatives que tenien a l'emigrar i si aquestes expectatives s'han complert o no. També, evidentment, amb la manera que han estat escollits. Amb ells dos, a tots dos, us demano quines eren les vostres expectatives per venir. La Glòria ja ha explicat una mica que venia a estudiar, però després va tornar i potser sí que té coses per explicar-nos. Quines eren les expectatives
i si es van complir o no. I com que vosaltres esteu aquí no solament per explicar les vostres vivències, sinó també com a experts en els processos migratoris, doncs expliqueu-nos què en penseu d'aquesta afirmació. Si es compleixen les expectatives, hi ha més bona integració, depèn la integració de la manera en què han estat acollits al primer moment, amb l'ordre que vulgueu. Qui comença? Bueno, és que comencem el debat de la integració, que aquí podríem estar tota la nit debatint sobre el tema d'integració, però jo crec que hi ha un tema molt important i és com se sent la persona que arriba. Hi ha gent que ha guanyat molt en el procés migratori, jo crec que en general sí que es guanya, però també hi ha gent que ha anat enrere. I jo crec que una de les coses més importants per sentir-se és construir el que dèiem, és construir xarxa, construir memòria. I jo crec que la gent, el fet de conèixer, de fer amistat, de conèixer el vecí, de tenir espais per parlar de temes que no només siguin el teu origen, sinó pel fet de ser escritor, que comparteixes amb gent d'una altra història, pel fet de que som mares i ens trobem a parlar dels nostres fills, pel fet de, perquè tinc aquí dues amigues, de construir el club de lectura i construir memòria a través dels llibres que llegim, de tots aquests intercanvis. Jo crec que això realment, honestament, hi ha cada vegada més teories que és el que ajuda més als processos d'integració. És escoltar-nos, és entendre l'altre, perquè també tots partem un bagatge i creiem que la nostra manera de funcionar és la normal. Jo, i en això acabo, jo me'n recordo les primeres vegades que vaig venir, que jo tinc històries, a Colòmbia, molt dolentes, i per nosaltres en els nostres espais d'amistat explicàvem unes històries terribles, però i al final acabaven rient, i aquí quan jo explicava aquestes històries que sortien els companys de la universitat, jo veia que la gent obria uns ulls i jo deia, igual que aquestes històries no són molt normals. Però, doncs, clar, és l'espai d'interacció realment el que ens ajuda en els processos de construir una societat cohesionada. O, per exemple, el tema de la distància personal. Sabeu que cada cultura té unes distàncies diferents. Jo no sé tu quin espai personal tens, però nosaltres s'acerquem molt. I jo me'n recordo que quan arribava i m'apropava molt, la gent s'anava darrere. I jo deia, faig mal olor? Què passa? Què està passant? I una amiga m'ha dit, Glòria, és que tu t'apropes molt. I jo, clar, jo no era conscient que segurament l'altre estava veient que jo estava envaint el seu espai personal, però és en espais d'amistat on realment tu fas aquest procés d'interacció i d'integració mútua. Pero antes de contestar a la pregunta que han hecho, quiero creer o definir realmente, me pregunto qué es la inmigración y quién es inmigrante y quién no lo es. Endavant. Estamos viendo hoy, escuchando cómo Trump está maltratando, vulgarizando todo los inmigrantes en Estados Unidos. Pero él es nativo de esa tierra. Si hacemos esa pregunta, sus padres eran de ahí, no emigraron como muchos, emigraron de España, emigraron de allá, que yo sepa, o que yo quiero saber, los nativos, los indígenas de ahí eran indios. Y que sepamos, Trump no es indio, o no le gustaría saber que tiene alguna gota de sangre india. Entonces, las expectativas, nosotros personalmente cuando llegamos aquí, en los años que llegamos, había pocos inmigrantes, por ejemplo, negros. Y me van a perdonar, cuando yo llegué aquí, los que emigraban eran los españoles, que iban a Alemania
Suiza. De hecho, cuando llegué aquí, los negros éramos, la mayoría de nosotros, casi el 90%, éramos estudiantes porque venían de Guinea Ecuatorial. Si yo estoy aquí es porque mis padres, mi padrastro tenían negocios en Guinea y yo salí de Camerún para ir a estudiar en Guinea y vine cuando las cosas se pusieron mal, vinimos. En total, que cuando llegué aquí, éramos estudiantes, los negros que éramos los inmigrantes que eran latinoamericanos estudiantes, magrebí estudiantes, nosotros los negros africanos, sobre todo de Guinea Ecuatorial, estudiantes, becario o mantenido por nuestros padres, como era mi caso. Pero cuando el país, la dictadura de ahí se pone mal, y ahí me era difícil recibir dinero. Total, que todas las vacaciones iba a trabajar a Francia, a Suiza, a Alemania, y ahí es donde me encontraba, como hablaba español, me encontraba con los españoles y supe de su llanto, porque muchos lloraban, me confiaban sus secretos, me confiaban su intimidad de lo que estaban pasando. Por eso, con esto termino en esto, defino en cierta manera en uno de mis libros lo que yo llamo la manipulación que dicen racismo. Lo defino como la desgracia de ser pobre y débil en el momento y en el lugar. No es un color, no es un tema de piel. Porque cuando yo llegué a Cataluña, los que venían de ¿qué nombre lo llamaban? Los que venían de Andalucía, charnegos. Recuerdo una señora no perdonaba a sus suegros porque su suegro no perdonaba a su hijo por haber ido a casarse con la hija de unos charnegos. Y cuando yo cruzaba la frontera y me encontraba con españoles y portugueses, que eran entonces también los malolientes, todo lo mal. Total, que esta es la desgracia de ser pobre y débil en el momento, en el lugar. I en el lugar. Bé, en el procés de recerca ens preguntàvem justament si podíem establir semblances amb altres processos migratoris. El més recent, entre parèntesis dir que Catalunya, ho sabeu tots, s'ha anat fent justament de diverses vingudes de persones d'altres llocs, des del 19 podríem dir, fins ara, però l'última, l'espanyola, la que comentava l'Inongo, dèiem, podem trobar semblances i, per exemple, dèiem, doncs, si temes de la construcció, per exemple, aquí mateix vam estar en un treball que ens ensenyaven des de Perú com es feien autoconstrucció, com creixien els barris a través de l'autoconstrucció. Aquí doncs també ha passat, dèiem, i anàvem buscant semblances. I quan vam fer l'entrevista amb ells, per separat, el novembre i l'octubre ja de l'any passat vam fer-lo justament amb ells. Doncs dèiem, bé, sabreu algunes semblances, podem trobar-les. I l'Inongo, justament, ell el que ens va dir és que la primera semblança és que todos somos seres humanos. I mira, com s'ha de recordar les coses més elementals, efectivament. I ell deia, yo suelo decir que mi orgullo, mi gran orgullo es ser humano, persona humana, eso es el primero. Bé, una mica és el que explicava, no? Tot depèn de què tens, on estàs, en quin lloc, no? També parlàvem d'altres semblances, problemes que són semblants. I
ell també deia, parlant de les llengües autòctones i en el nostre cas del català i dels problemes que pugui tenir, deia que també a l'Àfrica teniu aquests problemes de les llengües autòctones. Podries comentar-ho? Després me'n vaig amb la Glòria. Ara continuo amb l'Inongo. Inongo, aquesta feina de preservar les llengües, vosaltres també teniu a l'Àfrica aquests problemes. Sí, yo he intentado definir o entender lo que yo llamo las dos emigraciones, la voluntaria y la obligada. La voluntaria es cuando un ser humano está bien en el lugar donde vive, pero decide ir a vivir a otro sitio por interés propio o por capricho o lo que sea. La involuntaria es cuando el ser humano, el lugar donde vive, no le propone, no lo dispone ya ninguna seguridad, ya sea por guerras, ya sea por hambre, ya sea por lo que sea. Entonces decide ir, emigrar. Aquí hay dos, porque el voluntario lleva su cuerpo y lleva su alma. Pero el involuntario lleva solo el cuerpo, pero su alma se queda donde ha nacido, ha vivido su tierra, que tiene que verse obligado a dormir. Entonces, ¿qué pasa con esto? Que en su mente siempre hay la maleta preparada para retornar alguna vez. Por eso intenta conservar la memoria, la lengua, la costumbre. He trabajado con un grupo de la Universidad Autónoma aquí, de profesores de varias universidades europeas, y he ido viendo cómo, por ejemplo, en Inglaterra, los niños con quien trabajábamos o veíamos hablaban de cómo sus padres tienen problemas. Por eso escribí un libro que se titula Segunda Generación Nacionales de Ninguna Nación. Porque sus padres siempre intentan meterle la idea de retorno. Les habla cuando volvamos, les habla tal, pero no vuelven. Y el medio también que viven están un poco así, tambaleándose, porque el pueblo, recuerdo una vez, creo que era en Suiza, una señora gallega me dice, yo enseño a mi hija cómo nos elevaron, no quiero que sea como esas, utilizó una palabrota ahí, suizas, chicas suizas que estaban ahí, porque entonces en España cuando llegué, normalmente las chicas regresaban a casa a las 9, a las 10 como máximo. Pero cuando llegamos a Alemania, ahí era diferente, ella podía llegar. Entonces la señora luchaba para que su hija no tenga esa mentalidad, sino que tenga la mentalidad de España, aunque no vuelva, es así. Entonces es más o menos el intento siempre de intentar imponer la costumbre que se ha dejado. Y esto, como he trabajado mucho sobre esos niños, suelen tener problemas porque no saben de dónde son. Sus padres lo quieren enseñar y les enseñan las lenguas, las tradiciones, las costumbres de dónde son, pero ellos han nacido en otra cultura, viven en otra cultura, les tratan de otra cultura, flotan un poco, por lo menos en aquellos tiempos tenían bastante problemas. Glòria, deia que aniria per tu també, no? A veure. Una mica justament comentaves abans que
que més que... No sé si volies dir exactament això, si més que expectatives perquè s'han de complir aquí o no, que el que s'ha de fer és anar al gra, diguéssim, és a dir, establir relacions, fer amistats. I recordo que ens comentaves que un lloc on vas poder començar justament a trobar-te, que intercanviaves, que t'interrelacionaves amb la gent que ja vivien aquí, era fent de mare a les escoles. Que era bo tenir experiències per després justament poder compartir memòries. Ens ho pots expressar una mica més encara? Jo crec que a nivell almenys teòric hi ha una... Bueno, cadascú s'hi afilia al que més li va bé, i a mi penso que quan mirem a vegades el tema migratori, a vegades ens equivoquem, i estic parlant en general, no només d'aquí, si posem el focus només en l'origen. Perquè l'origen en si no és l'únic element que es defineix. Quan tu parles d'una persona immigrada, parles d'una edat, el que estava dient Inongo, no és el mateix quan tu arribes en 7 anys que quan arribes en 40. No és el mateix una persona que arriba refugiada, que ha hagut de fugir, que una persona que ha arribat a estudiar. No és el mateix una persona que arriba en situació irregular que en situació regular. No és el mateix indiscutiblement ser una dona que ser un home. I doncs clar, si ens fixem només en l'origen, perdem molt en la manera que construïm memòria conjunta. Doncs és com ens mirem que en un moment, sí, és veritat, podem ser primer, estàs mirant, soc una dona immigrada, però és que quan jo estic a l'escola, la meva migració, soc una mare igual que totes les mares, en una història diferent, en una manera segurament d'educar diferent, però som mares. I això és el que hem de pensar, això és el que crec que ens permet construir arrels, el que ens uneix, el ser mares, el ser estudiants, el ser que a vegades en tema immigració s'oblida moltíssim, és el tema classe social, és el tema ideologia política també, per molt que siguin d'un mateix país, jo hauria gent del meu país que estem en les antípodes totalment, que mirem una Colòmbia molt diferent. I doncs totes aquestes coses jo pot ser molt més afín a una persona d'aquí que políticament, i de fet ho soc, que pensem més o menys de la mateixa manera que una persona del meu mateix país que estem pensant ideològicament molt diferent. Doncs això per mi és com generem punt de trobada i com construïm memòria per temes que van molt més enllà de l'origen, que van les nostres mirades sobre el món, el barri, per exemple, pot ser un punt de trobada, els que som del Poble Nou tenim una vida pel barri, doncs són aquestes coses les que jo penso que ens ajuden a construir aquesta memòria conjunta. Crec que això és el que em preguntaves. Podries, ja ho has citat també, però per què no ens expliques des del teu punt de vista personal, però també el que has vist en els teus treballs, a la teva feina, has parlat de la diferència entre homes i dones, de vivències, segurament també d'expectatives en procés de migratori, també en el procés d'acollida. Ens pots parlar-ne una mica més? Com veus tu el tema aquest? Mira, vull posar-vos un exemple que coneixem algun d'aquí molt bé. Nosaltres en el 2005 més o menys vam dissenyar col·lectivament un programa que és un programa que encara funciona a l'Ajuntament de Barcelona, que és el programa d'acompanyament al reagrupament familiar. I doncs van treballar amb dones que venien reagrupades. Clar, i ens equivoquem en la mirada moltes vegades perquè jo havia vingut sola i jo havia guanyat autonomia, havia guanyat espais, però quan les dones venien reagrupades que no coneixien a ningú més, depenien totalment del seu marit. I això implica dissenyar altres estratègies que no són les mateixes que per... I ja no estic parlant... I són les dues són dones, però en realitats diferents. No és el mateix per les xarxes, per les expectatives i perquè també les dones ja estem en moltes dificultats en general per ser dones, però és que si a més som una dona immigrada, som una dona negra, som una dona LGTBI, les dificultats són molt més en les dones en aquest sentit, si a més has vingut de fora. Crec que... Una altra pregunta que també hi ha anat traient.
tu has dit no és el mateix segons la classe. De fet, les migracions sempre, majoritàriament, provenen per qüestions econòmiques, però no sempre, no exclusivament són causes econòmiques. Pot ser per fugir de la violència, per temes de canvi climàtic, per diverses qüestions. I, per tant, la classe no sempre és uns treballadors o treballadores les que venen cap a buscant altres espais dels llocs on van néixer. Per tant, tu deies la importància de la classe. I l'Inongo més aviat parla sempre de la pobresa. És més o menys el mateix? Que voleu dir el mateix? Sí, a veure, la Glòria parla de la diferència segons la classe social que tu ets. Tu també ho has dit una mica, però tu parles de pobresa. Penses que la diferència de viure una emigració d'una manera o altra depèn de la pobresa? En cierta manera sí, pero más porque la experiencia me ha hecho vivir muchas cosas. Por ejemplo, cuando he dicho que cada 3 meses cruzaba la frontera de España para ir a norte de Europa, en aquellos tiempos, por ejemplo, había muchos militares negros americanos en Europa. Y yo recuerdo que cuando cruzábamos las fronteras, los negros, cuando cruzábamos las fronteras, los norteamericanos tenían toda la prioridad. He vivido momentos de humillación de españoles y portugueses en fronteras europeas. No se sent? Cuando se quería hacer una cosa así. Ah, perdó. Vale. Cuando se pasaba lo mismo con un euroamericano, por ejemplo, cuando enseñaba el pasaporte y se ponía a mirar, y gritaba él. He visto cómo la policía francesa, la alemana, tal, ponía, por favor, perdone, y se lo devolvía. Pero no pasaba lo mismo conmigo, que yo también era negro, pero tenía un pasaporte de un país pobre. No pasaba lo mismo con los españoles, con los portugueses en aquellos tiempos. Pero el pasaporte, ya sea negro, norteamericano, era de un país poderoso y no se le podía retener. Gritaba, insultaba, amenazaba y le dejaba pasar. Pero yo, a pesar de ser negro, como él, pero venía de un país pobre, lo mismo pasaba, como he dicho, con los españoles y los portugueses. Así es que importa mucho de dónde viene uno y sobre todo, no tanto por el color de piel, sino por dónde viene uno, si su país lo vemos aquí, lo vemos en África, y lo vemos casi en todo el mundo. He recorrido bastante el mundo para seguir diciendo que la desgracia del ser humano es cuando es pobre, débil en el momento y en el lugar. Funciona o no funciona? Em sentiu? Sí, val, doncs. Parlem de les diàspores. La Glòria ens deia que, clar, que els processos poden ser d'anada i tornada,
que les persones que han vingut aquí, evidentment, aporten tots els seus coneixements, les seves vivències, totes les motxilles bones i dolentes que puguin portar a l'esquena, que les aporten i les deixen a la nostra societat, on arriben, al lloc d'acollida. Però, també deies, hi ha una relació també en el país d'origen. És a dir, també les diàspores... Parlaves del cas de Colòmbia, ens parlaves de la Jurisdicció Especial per a la Paz, em preguntaves, la coneixeu? Explica'ns aquest valor també pel lloc d'origen d'haver marxat del país. No me recordo exactament què vaig explicar de la jurisdicció, però vaig explicar-ho ara. I és clar, Colòmbia... Que llegeixi una frase. Sí, a veure... Deies, no sé si ho coneixeu, la Jurisdicció Especial per a la Paz. És un procés meravellós en el qual les diàspores colombianes i la catalana han jugat un paper molt important en la recuperació de valors, el reconeixement de les víctimes del conflicte armat en la dignitat de les víctimes. Sí, és que és un tema, aquí estaríem un altre, però sí, és un tema molt gran, per això deia, a veure què les he explicat de la jurisdicció. Jo crec que hi ha una cosa molt important i és que Colòmbia ha tingut una emigració molt gran, una part per violències estructurals, altres per narcotràfic, altres per guerrilla, perquè, com dèiem, Colòmbia no és una sola tampoc, i les violències que hem patit són molt diferents, depenent de la zona on som. I s'ha fet un procés, jo crec que molt bonic, de reconèixer les víctimes, de construir memòria, de donar dignitat, i en això, per exemple, Catalunya ha col·laborat, s'ha fet la taula, també s'ha fet un espai molt bonic de les víctimes en l'exterior, de reconèixer, però això també, per dir la bonita, però també l'altra banda, en aquest entorn de polarització, també he de dir que una gran part del país identifica la Jurisdicció Especial per a la Pau en aquest moment com el seu gran enemic, perquè considera una part de Colòmbia que no s'hauria de perdonar. I això és molt greu el que estem visquent. Per això jo crec que aquest espai de parla, però de parlar tranquil·la, sossegada, escoltar-nos, és molt important, perquè venim d'històries de guerra molt dures i com hem fet aquest esforç i en ajuda de comunitat internacional molt important, hi ha una part de la diàspora també i dels que es queden allà que es neguen a reconèixer la importància d'un procés de construcció de pau per la Jurisdicció Especial per la Pau. Bueno, sí, la diáspora... Hay una frase que siempre he tenido en la memoria de unas filósofas que he seguido siempre sus enseñanzas de su filosofía. Creo que era Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir del grupo existencialista Sartre, Jean-Paul Sartre, Camus, dijo algo que cuando se vive lo suficientemente largo, se descubre que cada triunfo se vuelve derrota. Cada conquista se torna en derrota. Y la humanidad tenemos ese vacío, ese problema. La diáspora precisamente importa eso porque cuando se vive bastante y vas viendo experiencias, veo, por ejemplo, los negros que viven en Europa, cuando vuelven a nuestros países, es como si bajaran del cielo. Son señores. Miran bueno, ya se les considera, no importa lo que hagan aquí, como vienen de un país rico, él se quiere considerar y se considera, no se ve su realidad, sino que es ya superior a los suyos. Y eso me llevaba, por ejemplo, a los años 70, 80, cuando los españoles venían de vacaciones, veía un grupo de ellas, de algunos, que intentaban
hablar francés antes urgente, para que le consideraran de una clase ya superior. La diáspora es buena y tiene sus problemas. Depende cómo ven, es decir, ayudan, es verdad, ayudan mucho en los países donde han salido, pero también es verdad que el cambio que ellos creen, los que han emigrado y que vuelven a sus tierras, el cambio que suele tener es bastante, me desanima a mí cuando lo veo. Ara potser podríem parlar de les persones que no han decidit marxar o que fins i tot han nascut aquí. Abans, el Django ja ha explicat un nom d'una dels seus escrits que jo abans no he dit, que era Població Negra a Europa, segona generació, nacionals de cap nació, publicat a Donòstia el 2002. Jo us volia preguntar, què ens podeu explicar de les vivències dels descendents de la immigració? Catalans i catalanes, nois i noies, nens i nenes que estan aquí, però que tenen els seus pares orígens de fora. Creieu que els processos que s'estan donant són processos d'esperança des del punt de vista dels nostres objectius? Pels anys que fa que esteu aquí o pels vostres fills, teniu experiències per explicar o bé teories per presentar-nos? Mira, jo crec que hi ha tendències, perquè quan parlem de... No hi ha una realitat única. Clar, si estem parlant, per exemple, de que a Barcelona el 54% dels metges col·legiats l'any passat són extracomunitaris, estem parlant d'una realitat. Però si estem parlant dels fills i filles de persones que estan en situació irregular, estan parlant d'una altra. O sigui que no hi ha una realitat, però sí que en general les tendències sí que... no, una cosa és que aquí no, hi ha un debat important que en el nord d'Europa sí que s'està donant molta força i aquí no. I és què fem als fills i filles de la immigració? Posem la nacionalitat o l'origen del seu pare i de la seva mare o ja els posem només com a catalans? Aquest és un debat que en el nord d'Europa ja l'han solucionat, que han dit no, alguns diuen no. No incluïm la nacionalitat o el lloc de naixement dels seus pares perquè això és discriminatori, però altres diuen, clar, però és que els indicadors mostren que no anem bé. I per visibilitzar exclusions invisibilitzades hem de posar les dades. Les dades que hi ha, algunes sí que mostren que tenen moltes més dificultats per accedir a segons quins llocs, però no tenim dades molt sòlides a Espanya. Ara, per percepcions, aquí sí que podrien debatre perquè no són dades les percepcions, és que costa molt construir un nosaltres al col·lectiu quan l'estereotip, quan el teu fenotip és diferent. I parlaven d'aquest tema, per exemple, en els fills i filles immigrades amb rasgos de persones xineses. Són nens i nenes catalanes, però després els estan preguntant, tu ets de Xina o els parlen en xinès? O, per exemple, fills i filles que han nascut aquí i encara els estan preguntant constantment, però tu on ets? No, jo d'aquí. No, però de veritat. ¿De dónde eres? ¿De dónde són els teus pares? Això genera molt de malestar en el tema de crear un nosaltres col·lectiu. Jo ho parlàvem que jo penso que això de no preguntes on ets, mira, si estem parlant en segons quins temes, doncs mira, estem parlant de, no sé, de com hem construït processos de pau. Mira, el meu país, el teu, hi ha temes que sí, però a vegades és aquesta cosa de quan, i això es nota, de quan estàs en una conversa, que estem parlant, no sé, estem parlant de, per dir alguna cosa, de futbol, però tu on ets? I tu dius, però si estem parlant de futbol,
al meu origen no és el tema principal. I jo crec que hi ha els fills i filles, això és el que hem de vigilar, com construïm aquest nosaltres, sin ser conscients, perquè a vegades aquesta pregunta no la fem de bona voluntat, la fem per tenir un tema de conversa, per incloure, però a vegades això estem marcant un tu no ets dels nostres, i és una cosa molt inconscient en els fills i filles. Sí, Vaja, els teus coneixements més que les percepcions. sí, es un problema bastante complejo y dedicado al mismo tiempo sobre los hijos que nacen aquí, porque las facciones y el color de la piel hace bastante, hace mucho. He recorrido muchos sitios. Teóricamente, los niños magrebí negros que nacen aquí ya son catalanes. Aun cuando sus padres han intentado querer meterles tal, pero he recorrido Europa con ellos, ellos se consideran de donde han nacido a pesar de eso. Pero el problema es, como digo, de donde provienen y sobre todo las facciones de la piel. Recuerdo una vez, me ha dado una experiencia que me marcó. Fui a Londres y en una tienda de Oxford Street entré para comprar un pantalón, me venía un poco largo, me bajaron abajo para arreglarlo y encontré dos sastres, uno blanco, otro negro. Y nos saludamos y él me pregunta ¿de dónde soy? Digo, soy de Camerún. Y cuando yo le pregunto de dónde es, veo que baja primero la cabeza y me dice, I'm English, soy inglés, en voz baja. Pero al decirlo, los dos compañeros blancos se pusieron con esa sonrisa típica inglesa a reírse de él, a burlarse. Ah, con que eres inglés, ¿eh? Vi la cara que puso ese hombre, hasta que salí de ahí no volvió a verme. Yo incluso creo que me odió. He vivido otra experiencia aquí, una señora que trabajaba en la tele, en negra, se conoce, y había una actuación aquí en Barcelona. Y vi como vino una periodista, me pregunta, Inongo, ¿de dónde eres? Digo, de Camerún. Y pregunta a esa señora, ¿de dónde eres? Soy de Madrid, soy española. E insiste, ¿de dónde? Soy de Madrid, soy española. Y vuelve, ¿pero de dónde eres? Dice, soy de Madrid, soy española. Insistió tanto hasta que ella dijo de dónde venían sus padres, que soy de ahí. Y es cuando la dejó. Entonces, como digo, depende mucho, porque los charnegos, sus hijos, ya son catalanes, por el color de la piel y todo eso. Pero si hubiesen sido negros, porque esa generación, ese señor de Londres, seguramente de quinta, cuarta generación, sus abuelos debieron nacer allí, y es inglés. Pero los blancos ingleses se ríen de él cuando reivindica que es inglés. Y esa señora que me hablaba aquí, es verdad, es de Madrid, pero por su color de piel es así. Entonces, el ser humano no es un tanto realmente, es el vacío del ser humano. No puedo decirle qué creerán, qué pensarán o cómo vivirán nuestros descendientes en esas tierras catalanas. Porque
recuerdo cuando iba narrando cuentos, por ejemplo, en Mataró, en sitios por eso donde hay muchos descendientes negros, a veces entraba en clase, los niños negros bajaban la cabeza, se avergonzaban de mí, porque era que como si venía a recordar a sus compañeros que vean su color de piel. Era terrible. Hoy noto que está cambiando un poco, pero esos descendientes, sus facciones y el color de piel dice mucho. No puedo decir realmente qué serán, qué dirán, porque ellos se consideran catalanes y son catalanes. Pero los catalanes blancos los consideran como tales, no lo sé. No. Potser seria una manera de començar el debat amb vosaltres, no? Després podem continuar si hi ha temps, però primer els hi pregunto amb ells si tenen ganes de fer-se alguna pregunta mútuament i si no, passo la paraula i fem una mica de debat. Vosaltres teniu alguna pregunta entre vosaltres dos? Sí. A mi Claro, Inongo, tú llevas el doble de años que llevo yo aquí. Tu balance dentro de estos 50 años, ¿tú cómo has visto la evolución de la convivencia con las diversidades de raza, de origen en este país? ¿Eres más positivo? ¿Lo ves igual? ¿Ha ido a menos? ¿Cómo lo sientes tú con lo que decías ahora, por ejemplo, de los jóvenes, que ves una actitud diferente? Bueno, yo personalmente no sabría qué decir, porque entre la época que yo llegué, que no nos consideraban, porque éramos muy pocos, y como he dicho, estudiantes, universitarios y todos los demás, y a hoy, yo recuerdo, antes venía, era diferente. Hoy, sin embargo, apenas me encuentro con una señora blanca que al verme venir no se preocupa de su bolso. Porque ya cree que se lo voy a robar. Ha habido ese cambio. Pero yo tampoco puedo decir nada porque sencillamente me han hecho muchas preguntas, por ejemplo, sobre racismo o sobre no racismo. Yo lo siento mucho. Siempre he dicho que no lo sé. Y no lo digo, no digo no para huir del tema. Sencillamente que desde un principio siempre he dicho que nunca permito que un racista me transmita su problema. Es su problema, no mío. Recuerdo, fui invitado a un debate en la televisión española con un señor, precisamente era catalán, de Fuerza Nueva, de entonces era de Fuerza Nueva, ¿sí? Y recuerdo que era mucho más joven que ahora también, le hice ver que yo no dejo que el racista me transmita su problema suyo. Si alguien dice, los negros son feos, salvajes, primitivos, se parecen a los gorilas, a los monos y todo eso, yo quiero que por favor ponga, y no vima como negro, es salvaje, con gorila, con todo lo que ha dicho, yo se lo firmo. No firmaré en nombre de todos los otros negros, pero sí, en mi nombre, firmo.
porque jamás, cuando me han preguntado el racismo, yo nunca he luchado contra el racismo, lo siento. Lucho contra los derechos de cada ciudadano en el lugar, porque aporto aquí y derecho. Pero yo no me importa que alguien, cuando he llegado en un sitio aquí en Alemania o donde sea, aquí no entra un negro. De verdad no he protestado, he salido tranquilamente. No he permitido que el negro, que me transmitan su problema, es suyo. Por eso no sé, y ahora con lo que está pasando, los inmigrantes que llegan, pues no veo mucho cambio como tal, sencillamente porque es así. La aportación de los inmigrantes en el país no he reconocido. Tengo una novela, Nativas, que precisamente quiero recordar la aportación, todo lo que aporta los inmigrantes, independientemente de su color. Cuando vienen de países pobres, no hay que esperar realmente un cambio o que se evalúen o valoren su aportación, su trabajo. Yo no lo he visto. Sencillamente que hay eso. Cuando se vive suficientemente largo, se ve que la conquista se vuelve en derrotas, que en pleno siglo XXI los humanos estemos como estamos. No sé si es triunfo o si es derrota. Así que no puedo precisar. Després potser tornem. Hi ha una persona que vulgui fer un comentari, que vulgui fer una pregunta. Això és una tertúlia, en realitat, per tant, si algú té les ganes de reflexionar sobre alguna de les coses que s'han dit o de les que no s'han dit. Jo quan vaig saber que feien aquesta tertúlia em vaig interessar per la seva activitat i vaig estar escoltant. És que s'apaga. I vaig estar escoltant una entrevista que li van fer fa 2 o 3 anys a Oviedo, en la que va dir coses molt interessants. I una em va cridar molt l'atenció, perquè vostè va dir que Àfrica hauria de tenir la seva pròpia personalitat, per totes les coses que havien passat. I això em va xocar molt, no? A què es refereix exactament en aquest sentit? Per què creu vostè que Àfrica ha perdut la seva personalitat? Sí, porque los pueblos pierden. Recuerdo una vez, precisamente, mientras en ese grupo que teníamos de Contra Tus Color, no recuerdo ya que me vendrá en memoria, decía que tenía una mitología en su pueblo, en su país, en su raza, que dice que Dios, una vez aburrido, cogió un molde y lo fabricó, lo metió en el fuego, en el horno. Se olvidó y fue paseando por ahí, y cuando, ay, he puesto algo en el horno. Y volvió, cuando vino y lo encontró, dice, ay, se me ha quemado. Salió muy negro. Metió otro, para que no se le quemara, lo sacó rápido. Dice, hoy tampoco lo quiero tan blanco. Y metió el tercero y midiendo los tiempos dejó pasar y lo sacó, estaba bronceado.
dice, así me gusta. Pero yo creo que también los árabes tienen esa mitología de principio. Esto quiere decir que su raza era preferida, los bronceados, de Dios. Y cuando terminó, recuerdo cuando salimos, le dije, amigo, me ha gustado mucho esa mitología, ya la conocía, pero solo que quiero que sepas una cosa. Nosotros salimos quemados, pero somos los primeros. Somos la primera raza. Quiero decir esto que es verdad, la historia empezó en África. Dominamos en su época y luego fuimos de Egipto. Cuando se habla de Egipto, era Egipto de faraones negros, aun cuando se da otros colores hoy día. Se pierde porque unos ganan hoy, otros ganan mañana y cosas por eso. Y lógicamente, África ha perdido. Ya no no sabemos, perdóname, personalmente lo que somos. Los árabes trajeron la religión. Los europeos trajeron su religión. Pero la vida, por ejemplo, de los africanos era terrenal. Sabían de la existencia de Dios, nuestros ancestros, que vivían en el cielo, pero había dejado todo en la tierra, y la vida del negro era terrenal. Cuando se preguntaba a un negro por alguien suyo que ha muerto, se decía, está aquí, en la tierra. Jamás señalaba el cielo. Hoy ya no es eso. Por eso digo que África tiene... la historia de África es como de alguien que ha sufrido un coma traumático durante muchos años y luego siglos, años de esclavitud, años de colonialismo, se despierta o lo despiertan, encuentra los que estaban vivos, despiertos, corriendo, y él se pone a correr. Llegan ahí, gritan, comunismo. Él también grita, comunismo. Pero los que lo gritan saben lo que gritan. Porque nosotros cuando gritamos, caemos. Así es que solo ahora es cuando se empieza a hacer memoria de quiénes somos y dónde debemos dirigirnos. Pero hasta aquí hemos estado flotando bastante en el aire sin nuestra cultura, con la cultura de otros. Las enseñanzas es fuerte. Y ahora creo que con el tiempo se intentará buscar saber quién éramos para encontrar el equilibrio. Porque para mí hasta aquí hemos flotado sin un muro de contención fuerte para sostenernos. Y ahí mi pensamiento es... Cap comentari, cap... Doncs... Hola, buenas tardes. Gracias. ¿Ya? Muy ahí. No, está ahí me escuchan, ¿no? Sí. Muy interesante la intervención. Bueno, yo soy también migrante, soy migrante a pesar de que mi condición ha sido legal. Pero igualmente al ser latinoamericana, digamos, no, la condición cambia, ¿no? No, si hubiese sido francesa, inglesa, la condición es completamente diferente. Entonces, he sentido, digamos, el ser migrante, porque claro, el considerarme aquí como una persona que llega, ¿no? Estoy terminando un doctorado, pero sin embargo, la condición que me han visto a mí es como, eres latinoamericana, no podemos aprender nada de ti, no nos vas a
enseñar nada, ¿no? Y claro, he sentido esta condición de superioridad e inferioridad, ¿no? Que se vive. Y el mundo está, yo creo que justamente en estas condiciones, ¿no? Que se vive la migración, que se vive igualmente, digamos, y todo lo que se deriva de la migración, el racismo, el aprendizaje, el considerar que nuestra cosmología, nuestra mitología es únicamente un folclore, ¿no? Y no se considera como conocimiento, ¿no? Entonces, ¿cómo podríamos revertir o creen ustedes que esta condición de superioridad e inferioridad, cómo la deberíamos trabajar, ¿no? Porque yo creo que igualmente se debe trabajar en una cuestión de curar una memoria que incluso se debe trabajar más quizás aquí, en Occidente, que en Oriente quizás. ¿Cómo se podría remediar, digamos, esta manera de vernos como inferiores y superiores? ¿Cómo? No lo sé. Yo, como les he dicho, me autoeducado mucho en la filosofía existencialista, donde se habla del vacío y la nada del ser humano. Para mí, entre paréntesis, invito a los que pueden, presento mi última novela el día 20 en Ateneo. El título es así: Padre Luis, demando a los dioses, sí, a Dios, precisamente, porque ¿por qué el ser humano creemos siempre a alguien que nos ha parido? Sin embargo, ¿por qué? Porque esos problemas de ser humano superior, inferior, superior, inferior, pero cuando lo miramos muy bien, no es un color. Estamos ahí en África, los que tienen más poder maltratan igual a otros negros, igual. Es la debilidad del ser humano. Cuando lo miramos por el color de piel, porque cuando ese blanco que me trata es así, porque cuando yo llegué aquí, recuerdo cuando dejé España, Guinea, los nigerianos, España tenía un contrato, era una colonia española, con los ingleses. Entonces, Inglaterra era el colono de los nigerianos, y los nigerianos venían a trabajar a grupos en las plantaciones de los españoles que tenían en Guinea Ecuatorial. Venían muchísimos, grandes plantaciones de cacao, porque Guinea no tenía suficiente mano de obra. Y los guineanos, recuerdo, los nigerianos eran la basura, los malolientes. Y eran negros. Los nigerianos negros sobre negros blancos. Salgo de ahí, vengo aquí, como les he dicho, cruzo la frontera y encuentro lo mismo. Recuerdo una vez nos levantamos, mi compañera suiza bostecea, era un domingo, y dice, mañana lunes me voy a encontrar otra vez con esos españoles y portugueses en tranvía que huelen como cerdos. Lo he vivido. ¿Por qué? Y cuando la cosa se pone mal en Guinea, los guineanos emigran a otros países africanos como Gabón, eran los Ecuato, la porquería, despreciados, y como les he dicho, encontré aquí que los charnegos no tenían la misma categoría que los catalanes. En el siglo XIX, por ahí, hubo un movimiento en Estados Unidos de go back to home, volver a casa.
los esclavos, los llamados esclavos, tenían que regresar. Entonces hubo como masas que regresaban. Lo llevaron a África, a un país llamado Liberia. Pero cuando llegaron a Liberia, cogieron el poder, esos negros que huían de maltrato que tuvieron en Estados Unidos, cuando llegaron a Liberia, sometieron a los nativos liberianos igual. Eran negros, que además sabían de la esclavitud, como llaman. Aquí en Europa, las memorias, nos fallan. Cuando se habla de esclavos, ahora solo se reconoce a los negroamericanos. Pero se ha olvidado que en ese continente muchos de los que van son descendientes de antiguos esclavos blancos españoles aquí, de este mismo continente. Porque la palabra esclavo se ha quedado en los negroamericanos, pero se ha olvidado la esclavitud que se llevaba a cabo en este continente. ¿O no queréis leer vuestra propia historia? Así que no sé cómo decirte, el vacío del ser humano de verdad desanima, sobre todo cuando llegas a cierta edad, como la mía, que creía que encontraría, cuando oigo hablar de aumento de compra de armas, guerras, se habla de paz, pero no se hace. Hay una frase que utilizo en uno de mis libros, porque en África había como algunos ritos donde algunas personas comían la carne humana, se llamaban caníbales. Pero, ¿cómo podemos llamar lo que pasa en Occidente? Pueblos enteros y países enteros que viven de las armas que venden y armas que causan la muerte. Son gente, millones de personas que viven de las muertes y dolor de otros. Por eso yo los llamo caníbalas. Así que yo siempre he pedido al hombre, con esto termino, hay una frase que se utiliza mucho en la Biblia. Jesús dijo, hay que amar al otro, al prójimo como a uno mismo. Yo siempre me he preguntado, no me he hecho partícipe de eso, porque realmente me he preguntado, ¿el ser humano en sí se quiere a sí mismo? ¿No es mejor decir, hay que intentar luchar segundo por segundo a uno mismo para poder amar a otro? Porque si yo me amara a mí mismo, puedo llevar este desprecio, ese dolor que causan a otro, si solamente cogiera unos segundos y viviera lo que yo voy a hacer, el daño que voy a hacer a otro, yo creo que evitaría. Por eso yo digo, el ser humano debe intentar, segundo a segundo, amarse a sí mismo para amar al prójimo.
Con relación a lo que preguntabas, estoy de acuerdo que hay factores estructurales y que el panorama no es el más halagüeño, justamente, pero yo creo que sí, que hay otras cosas que desde algunos sectores, si se quiere más desde la ciencia, están trabajando en esos temas. Yo es que siempre intento ser posibilista y positiva y creo que hay cosas muy interesantes, por ejemplo, que se está trabajando desde ciencias políticas, desde psicología. Y es sobre todo con público como los que estamos aquí. Ya no vamos a hablar de las racistas directamente, pero sí, por ejemplo, explicamos muchas mujeres de cierta edad que no fuimos educadas con mejor mirada feminista y nos las hemos ido construyendo con los años y nos tenemos que parar muchas veces a cuestionarnos. Ya por lo menos no lo decimos, pero lo pensamos y de pronto te descubres con unos pensamientos que dices, adiós. Pero esta mirada no la hemos hecho para el racismo. Esta mirada no nos la estamos trabajando y ya hay iniciativas muy interesantes que lo están trabajando. Entonces yo lo que invito es para las personas que somos sensibles, esta mirada la tenemos que construir. La mirada de identificarnos, y hay metodologías de identificarnos los sesgos, de discriminar, de identificarnos la mirada racista. Hay preguntas muy sencillas, parece una tontería, pero a veces es... Yo este comentario o este pensamiento lo estuviera teniendo si yo pensara que esta persona es de los míos, entiéndase como sea el de los míos, y te descubres teniendo miradas racistas y miradas discriminatorias. Ir incorporando estas pequeñas miradas en los diálogos con el otro, yo creo que nos van mejorando también como persona. Simplemente para dejar una mirada, una cosa como algo positivo también de lo que podemos cambiar en el día a día nuestro. Hi ha alguna paraula més? Bé, jo penso que, i no és una creença meva, sinó del grup que hem estat treballant a partir de les diverses entrevistes que hem fet, que el que més que compartir memòries diverses que puguin estar convisquent en aquest país, el que hem de mirar és de compartir vivències, compartir des de les vivències petites, diguem-les així, que ens parlava la Glòria, o sigui, les mares, i espero que alguns pares que van a l'escola a buscar els nens i les nenes comparteixen una part de la seva vida. D'alguna manera, per tant, ja estan construint les memòries d'un futur molt, molt immediat. Potser, doncs, ja estem compartint memòries sense saber-ho del tot. Evidentment, no és extensiu. No podem oblidar els problemes que té la vinguda de moltes persones en un lloc. És a dir, nosaltres volem i creiem que hem de créixer conjuntament amb totes les aportacions que ens porta aquesta vinguda, dèiem, del creixement del 17 al no sé quants, és a dir, 2 milions de persones més en un període tan curt com són els 25 anys d'aquest segle. Tenim totes aquestes aportacions, però tampoc deixem de saber que comporta tota una sèrie de problemes, problemes laborals, problemes logístics, problemes de transport, problemes de convivència, també. I aquest és un dels factors, un dels objectius pel qual l'Ateneu Memòria Popular intenta treballar aquest projecte compartint memòries, sí, dèiem, però arribant a la conclusió que el que hem de treballar és per compartir experiències, per compartir vivències, per anar construint aquestes memòries d'un futur molt, molt, molt proper. Penso que en uns moments com els actuals, on el creixement de l'extrema dreta i d'una dreta que fa la feina de l'extrema dreta i que, per tant, tenim aquestes amenaces cap a la democràcia que es debilita si no es treballa des de la base, com a activistes de la memòria per tenir una societat més igual i que totes les persones que estiguin aquí, les que han vingut i els seus descendents puguin tenir els drets de ciutadania, crec que és l'objectiu i el que estem intentant a través d'aquest projecte avançar.
Per acabar, doncs, si ningú més vol la paraula i abans de donar la paraula al president de l'Ateneu Memòria Popular, una última pregunta. Al fer-vos les entrevistes, nosaltres ja hem dit, formeu part ja d'aquest projecte. Si a més veniu aquí a la tertúlia i expresseu tots els vostres pensaments, els vostres coneixements, les vostres sensacions, igual a les altres persones que hem entrevistat, que estan per aquí a la sala, ja les hem convertit nosaltres al grup de treball com que formeu part d'aquest projecte. La pregunta és, creieu que és un projecte vàlid? Creieu que és possible arribar a compartir memòries? Sí, yo creo que la memoria es importante, pero hay que conservarla para intentar, me van a perdonar, en uno de mis libros, por ejemplo, divido dos formas de caminar y de pensar. Por ejemplo, entre el hombre blanco, como yo llamo el hombre negro tradicional, el concepto de tiempo del hombre blanco es como dos personas que se dirigen a una parte, a una dirección, solo que uno va de cara, ese es el hombre blanco, apenas tiene presente porque va siempre corriendo, y llega aquí, encuentra esto, ahora dice que es blanco. Curiosamente, cuando llega allá, lo mismo que era blanco ayer, es amarillo o ahora, y allá es también otro color. Nuestros antepasados, los negros, sin embargo, íbamos al futuro, nos dirigíamos a esa dirección, como mirando atrás, de espalda hacia el futuro, viviendo todo el presente y solamente mirando un poco aquí donde te diriges para no tropezar. ¿Qué pasa? Que esto, cuando se habla de democracia, libertad, son palabras, son buenos conceptos, pero ¿realmente se cumplen? Recuerdo una vez fui de vacaciones a mi pueblo y dos turistas, una pareja francesa joven, los encontré como pataleando con los niños del pueblo. Y vengo y pongo paz. ¿Qué pasa aquí? Y los niños me dicen, papá, quieren bañarse desnudos. Y les hemos dicho que aquí no se bañan desnudos. Mientras los niños me explican esto, oigo al francés decir, mais qu'ils sont sauvages, qué salvajes son. Y le digo, hombre, ponte de acuerdo, ponelo de acuerdo contigo mismo. Tus antepasados vinieron aquí, nos encontraron a los nuestros yendo en taparabos. Nos dijeron que éramos salvajes y nos obligaron a vestirnos comprando su ropa. Ahora vosotros ya vais desnudos y nosotros vestidos, y los salvajes somos nosotros. Así que quiero decir que se hace muy poca, hay que tener mucha memoria, porque la memoria es, quiero decir en ese sentido que cuando los conceptos no deben solamente ponerse y creer, porque la autodemocracia, la democracia, la libertad que se canta en Europa, me vais a perdonar, yo lo llamo autolibertad, autodemocracia y multitiranía. Porque resulta que
muchas en nuestros países. Cuando un país elige un presidente que no es del interés de los países de Europa, guerra. Lo he visto muchos presidentes, muchos de nuestros tiranos se han convertido precisamente porque Francia, porque España, porque tal, no lo han querido. No, dominan de su interés y guerras. Pero hablan de libertad. Así que yo creo que es importante mantener la memoria y sobre todo creer, para mí, yo creo en el ser humano. No miro mucho arriba, no miro nunca, miro en la tierra. Y nuestra memoria debe figurar y ayudar que el hombre realmente se ame a sí mismo para así poder amar al otro. Es la humilde conciencia que tengo yo, que debemos luchar más para amarnos a mucho, pensar que el dolor que yo voy a decir, hacer al otro, si sentir ese dolor primero en mi cuerpo, si me gusta, se lo hago. Si sé que no me va a gustar, que evite de hacerlo. Así que, más o menos, así. Aniré ràpid. Jo crec que aquest projecte de memòria és molt important i diré per què és molt més important en aquest moment i és perquè per mi és un projecte de memòria inclusiva. És un projecte que està incloent veus que fins ara han estat invisibilitzades. Perquè moltes vegades, i aquí sí que em posiciono clarament com a dona immigrada, es parla de nosaltres però no amb nosaltres. I no se construeix ni memòria ni futur en nosaltres. Se decideix per nosaltres quin rol hem de jugar, però no se'ns fa part d'aquesta solució. I per mi, aquest espai són els que realment ens ajuden a construir memòria, i no només memòria, futur també. O sigui que per mi sí que és molt important. I moltes gràcies. Doncs ja està, ara li toca al Toni només dir que amb les paraules d'ells dos i amb les ensenyances d'ells dos encara anem amb més força per poder construir aquest projecte, tal com deia jo a l'inici, com investigació, com una recerca, però a la vegada, sobretot, també com a activisme memorialista, amb la participació de totes les persones que fins ara heu estat entrevistats i totes les que encara ens falten per entrevistar. O sigui que anem augmentant la colla. Gràcies. Finalitzar, l'únic, jo crec que la Glòria ara ha definit perfectament quin és l'objectiu del nostre projecte i crec que bàsicament és això, és que nosaltres estem convençuts que aquest projecte és útil, és utilitat. I per tant, i que espais com aquests són espais que provoquen aquesta reflexió, que ens obliguen a mirar-nos també a nosaltres com les nostres mateixes contradiccions massa vegades ens traicionen, no? Aleshores, crec que espais com aquest, encara que avui som uns quants aquí, podríem ser, la veritat és que m'agradaria que haguéssim sigut uns quants més, però nosaltres insistirem en aquest treball perquè pensem que és útil, pensem que és molt vàlid i pensem que amb protagonistes com vosaltres i com altres que estan aquí, que ens han ofert la vostra saviesa i el vostre testimoniatge, pensem que podem anar treballant i ajudant a que la memòria col·lectiva nostra siguin memòries compartides, però memòria col·lectiva, en definitiva. Per tant, jo ho deixaria aquí. Jo només, ara prendrem una copeta de cava, només us demano un parell de minutets perquè ens va quedar pendent una cosa a l'última assemblea que vam fer aquí. L'última assemblea la vam tancar amb molta rapidesa perquè teníem una manifestació contra el genocidi a Palestina i ens vam veure obligats a anar-hi. No podíem estar aquí sense participar en aquella manifestació i ens va quedar pendent algunes coses i una d'elles
és agrair a l'Angelina els 5 anys de presidència en l'Ateneu, que no ho vam poder fer en aquell moment i ho farem ara. Mercè, quan vulguis... Bueno, bé, Angelina, abans de fer el brindis de l'Ateneu, perquè al cap i a la fi és el brindis de l'Ateneu, des de la Junta i en representació de l'Assemblea, et volem donar les gràcies com a presidenta de l'Ateneu. Tenim clar que no marxes, que seguiràs a la Junta coordinant aquest fantàstic projecte de compartir memòries i fent el que calgui, com sempre. Aprofitem també per donar les gràcies a persones com el Javier Tebar, el Carles Vallejo, la Rosa Sanz, el Jordi Mir, a la Rosa Torán, el César Lorenzo, que van impulsar aquest projecte i van treballar amb aquesta bonica moguda per arribar fins aquí. Però ara volem fer un reconeixement a la teva tasca com a presidenta. Has treballat amb compromís, responsabilitat, rigor i il·lusió, i l'has pogut transmetre. Ets una persona bondadosa amb el teu temps i el teu saber, que és molt, i molt assenyada i molt agosarada. Alhora que has aconseguit aglutinar un equip de gent que hem estat molt còmodes al teu costat i has creat un entorn amable i bonic. Nosaltres t'ho hem posat fàcil, perquè també tenim els nostres encants, però tu ho has cuinat molt bé. Has sabut enfortir l'Ateneu, crear aliances, compartir els somnis i els projectes, estar pendent de tot sense agobiar ningú. I per nosaltres has estat un regal de la vida. Ara tenim la sort que el Toni, amb ganes, il·lusió i saber, entomarà aquesta tasca, amb nosaltres al seu costat, és clar. I l'Ateneu seguirà sent un bon lloc on difondre la memòria i la lluita antifeixista. Brindarem per tu, per nosaltres, i amb tota la nostra admiració, el nostre respecte a la tasca que has fet i, sobretot, amb tota l'estimació. Gràcies, Angelina. Però no podràs buidar el cap de tantes coses i necessitaràs tenir un petit record per gaudir de la lluita i de la calma. Paciència. Ara bé. Vinga. Sí. Bueno, va, que hem de passar, vinga. Això és la cama. Oh, tenim memòria popular, no sabia que existia. Estan a totes les botigues dels xiris. Això és la lluita. Això t'ho recordarà una mica. No sabia que feia que pensar això. Mercè, vinga. Bueno, jo no... Muy buenas manos, muy buenas. Ho has embolicat molt bé, això? Ho has embolicat molt bé, no? Bueno, fa molt temps que s'ha embolicat. Jo també passo una memòria, que s'embolica un cop de la... Vinga, ja ho tenim, Angelina. Ara les donem. Perquè vam pagar alguna manifestació a la casa. Un petonet a ella, com si no el fes a tot.